Hola, estem a la masia de Can Carrencà, de Martorelles. Estem amb el candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a aquestes eleccions al Parlament de Catalunya del proper dia 28. En Joan Herrera ha vingut avui al municipi de Vallèsar a visitar la planta de Derbi. Hola, Joan, i gràcies per haver-nos dedicat aquests minuts. A vosaltres. Com va la campanya? Començant, suposo, no? Doncs amb molta energia, molta força i intentant que la gent que està indecisa, que és molta gent d'esquerres, vagi a votar, perquè ens juguem molt i ens juguem que aquest país giri cap a una serenit de retallades socials, per cert, com hi ha a Europa o com les que lidera també en Zapatero a Madrid. Això li volia preguntar, seria una segona retallada perquè la primera onada ja ha vingut aprovada a través del Congrés dels Diputats, però que s'ha hagut d'aplicar a tota Catalunya, que les ha hagut d'aplicar el govern d'Entesa i que segons alguns, com el sindicat Comissions Obreres, fins i tot s'ha ampliat pel que fa a la retallada de sou dels empleats públics, per exemple, a l'escola concertada o a les mútues d'accidents de treball. Sí, però de la mateixa manera que el sindicat Comissions Obreres, entre d'altres, reconeixen que va ser Iniciativa qui va establir la clàusula de l'actualització del sou perdut, del poder adquisitiu perdut al cap dels anys, i que hem aconseguit, a més, que ho fem amb fiscalitat més progressiva, és a dir, demanant més esforços a qui més té. Jo crec que en les properes eleccions el que ens juguem és cap on girem, no? I amb aquest escenari de retallades a Europa i a Espanya, què volem? Que Catalunya se situï en aquesta lògica? La d'en Mas, no? Que diu, eliminem l'impost de successions per qui rebi una herència de 2 milions d'euros, sense pensar que això acaba suposant menys escoles públiques, menys diners per la salut pública, menys recursos a fer front a la crisi. És una qüestió de models, ho reconec, i nosaltres el que creiem és que hem de girar cap a l'esquerra, no cap a la dreta. Vostès diuen que el principal problema és la desmobilització de l'electorat d'esquerres. Suposo que hi té a veure també aquesta primera retallada del mes de maig, capitanejada pel govern central, i també amb la supervisió de la Unió Europea. Té a veure amb en José Luis Rodríguez Zapatero. Jo crec que aquesta és la principal màquina de desafecció de l'electorat d'esquerres. Però s'ha de recordar que les retallades socials qui ha acompanyat en Rodríguez Zapatero ha estat Convergència i Unió. I només cal que repassem cadascuna de les retallades, la reforma laboral sense anar més lluny. La pregunta és què fem a Catalunya, no? Si ens conformem, ens resignem, diem que ja ens val, o ens rebel·lem. I ens rebel·lem girant cap a l'esquerra, i això és el que intentem explicar des d'Iniciativa Verds. Tot així, vostè feia una crida ahir a que els desenganyats de Zapatero vagin a les urnes i posin la papereta d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. És el gran calader de vots que pot trobar Iniciativa? No hi ha caladeros de vots o llocs on hagis d'anar a buscar el vot. El que sí que hi ha és molta gent d'esquerres desencissada. I sí que crec que si la gent d'esquerres el que fa és no resignar-se, es poden canviar les coses, però és que a més afegia. Jo em trobo molt sovint a gent que va votar en Zapatero a les generals i em diuen jo vaig votar en Zapatero i t'hagués votat a tu, Joan, per evitar que governes la dreta, i al final els valors de la dreta s'han instal·lat al Moncloa amb propostes i polítiques que no ens van dir que faríem. Això és el que ens passa quan els socialistes estan sols, no? Jo el que espero és que molta gent el que faci és sortir d'aquest desencís respecte a Zapatero i el que faci és una opció de vot que garanteix majories d'esquerres però girant cap a l'esquerra, i això és Iniciativa Verds, Esquerra Unida. Tot així, més del 90% de la ciutadania no vol un nou tripartit i fins i tot ni el Partit Socialista ni Esquerra Republicana el volen. Què ha fallat en aquests 7 anys en l'esquerra plural perquè tothom hagi sortit escaldat? Menys Iniciativa, que és qui reivindica. Miri, nosaltres el que creiem és que avui el dilema està que en Mas governi o en solitari o el PP o amb el Partit Socialista o amb Esquerra o una majoria plural d'esquerres. Jo sé que aquest govern ha fet polítiques millors, i si un valora política per política la gent li posa millor nota, però en canvi no ha comunicat gens bé, ja li reconfesso. Fins i tot a vegades amb el debat esquerra-dreta no ha confrontat amb Convergència i Unió, ho fan ara, quan estem a les eleccions, però alguns no ho han fet abans. Jo crec que això és el que ha fallat. Què han de fer ara? Un tripartit 3? No, no es tracta de fer un tripartit 3 reproduint errors, es tracta de corregir errors, que no hi hagi tants compartiments estancs, i després que hi hagi 2 elements centrals. Més sensibilitat social, un element clau i fonamental, i l'altre, canvi de model productiu, apostant per l'estalvi, l'eficiència, les renovables, la política industrial activa. Ara veurem Derbi, i Derbi és un cas paradigmàtic. Això és el que ens cal, i crec que aquesta ha de ser la prioritat d'una majoria que giri cap a l'esquerra. Aquests problemes de comunicació en la societat actual segurament són greus. Per què creu que ha quallat aquesta idea que el tripartit ha estat més tri que no govern? Perquè a vegades falta cultura de coalició, tot i que a Europa avui la majoria de governs són de coalició, fins i tot amb un model com el britànic, que és un model gairebé bipartidista i un govern de coalició, perquè a vegades no hi ha hagut estratègies compartides, hi ha hagut masses compartiments estancs. Aquest és un element que l'hem de corregir, però aquí li afegeixo, les polítiques socials a Catalunya no tenen res a veure de Madrid. Jo he viscut durant 6 anys i mig en treball entre Catalunya i Madrid.
aquí hi ha hagut polítiques socials. Aquí la llei de dependència no s'ha desplegat com a Madrid. Aquí avui hem aconseguit que s'augmentin les places de professors un 32%, i malauradament vam fer una llei d'educació pactant amb Convergència, i això ha fet que segurament el diàleg que necessitàvem amb professors no hagi tirat endavant. Però és que a Catalunya hi ha hagut política d'habitatge per primer cop. 230.000 famílies, no persones, famílies, reben ajuts per l'accés a l'habitatge. I això no s'havia fet. Què vull dir-li amb això? Que hem fet polítiques socials com no s'havien fet. Ara, també li dic, no en tenim prou. Cal més del que es faci millor. Tot i així vostès han votat en contra de la llei d'educació, o el govern també s'ha dividit, per exemple, en la tramitació de l'Estatut, tot i que va ser en el primer tripartit, o pel que fa a l'impost de successions, en la reforma que es va fer i que Convergència i Unió vol eliminar del tot. No, la diferència, l'única diferència que hi ha hagut ha estat amb l'impost amb la llei d'educació. I vam dir que no per una raó. Ens van dir, hem d'acceptar el que diu Convergència, que una escola d'èlit que separa nens de nenes li mantinguem el concert. Com pot ser això? Però no ha d'acceptar tothom els nostres valors d'una societat que comparteix. Doncs jo crec que no ho havíem d'acceptar. Jo vull una política d'educació que augmenta els recursos per a l'escola, però que a més d'augmentar els recursos el que fa és no permetre un model dual. Hi ha escola pública, hi ha escola concertada que compleix una funció pública, però òbviament el model públic l'ha de garantir tant la pública com la concertada, i això és el que pretenem des d'Iniciativa. Jo no vull que hi hagi barris on es concentra tota la població immigrada i escoles on es concentren tots els alumnes immigrants. Hi hagi escoles que no, unes escoles de primera i altres de segona. Això és el que no volem. I la llei d'educació no fa cap passa en aquest sentit, en millorar aquesta situació? No ho evita. I nosaltres el que volem, per exemple, el model que estem implantant a l'Hospitalet. A l'Hospitalet que hem fet un acord amb les escoles concertades fent que els alumnes d'origen immigrant vagin a l'escola pública i a la concertada. Perquè la gran clau del fracàs escolar és la renda familiar. Si tu ets fill d'universitaris tens més possibilitats que hi hagi èxit escolar. Si ets fill de gent que té estudis primaris, tens més possibilitats de fracàs escolar. Això és el que cal evitar. I això com ho fem? Amb un model que en pública i en concertada no sigui dual. Ara, dit això, miri, potser perquè hem estat Iniciativa hem garantit que hi hagi cohesió. A Madrid ho tenen clar, prefereixen retallar polítiques socials i això sí, que una fortuna de 2 milions d'euros no pagui l'impost de successions. I el problema que tenim és que a Catalunya hi ha qui, en un moment de crisi, el senyor Mas, prefereix eliminar l'impost de successions per qui hereta 2 milions d'euros abans que mantenir les polítiques socials. Jo crec que aquí és on ens juguem les coses. Jo recordaria, aquells que ara parlen d'eliminar impostos, què va passar quan en Zapatero deia baixar impostos és d'esquerres. Els va baixar, vam deixar de recaptar 30.000 milions d'euros, el doble que la retallada social. I què ha passat després? Retallades socials. Qui vulgui ser com Lituània o Letònia, ja ho saben, el senyor Mas. Ens superen en poc esforç fiscal. Ara, jo vull un país de referència, i un país de referència és el que fa esforç fiscal qui més té, per garantir polítiques socials, per garantir inversió i per garantir un canvi del model productiu, i això és el que intentem. Els emprenedors, els empresaris diuen que per repartir la riquesa primer cal crear-ne i dubten que posant impostos es pugui crear riquesa. Què n'ha de dir? Miri, jo el que crec és que per generar riquesa cal crear-ne i cal repartir-la, totes dues coses. A la vegada? Escolti'm, aquell que juga a borsa i guanya molt d'un dia per l'altre, crea riquesa? No, el que fa és especular. I és raonable que aquell que juga a borsa i guanya molt d'un dia per l'altre pagui el mateix que el que inverteix en borsa anys vista i pagui molt menys que el que treballa? No ho és. La riquesa no es crea especulant, i què diem nosaltres? El que genera activitat, el petit empresari, o l'empresari mitjà, o el gran, que genera activitat econòmica, aquest no l'hem de castigar, clar que no, aquest l'hem d'acompanyar. Ara, el que especula, el que guanya molt amb un sol que passa de rústic a urbanitzable, aquest no ha de pagar més? O és que això genera riquesa? No, això genera especulació. I jo li preguntaria, el model d'èxit és el model de Romania, el d'Eslovàquia, el de Letònia, que són els únics països que ens superen en poc esforç fiscal, o és el de l'alemany? Saben quin és l'esforç fiscal real? El 30,4 al 30,9% del PIB. Saben en canvi la mitjana europea? El 40%. Per tant, no ens fem trampes al solitari. Els empresaris què saben? Que el que necessiten és polítiques de recerca i desenvolupament. Formació professional. Formació amb els seus treballadors. I no aquestes sortides en fals en la que diguem no es paga impostos. Això és el que genera fiscalitat. I el que és inacceptable és que estem demanant esforç a treballadors, a pensionistes, però i les entitats financeres que guanyen centenars o milers de milions d'euros? No poden aportar-ne una mica més? Jo crec que poden aportar una mica més. I per què? Perquè hi hagi cohesió social, perquè si hi ha cohesió social hi ha competitivitat, perquè hi hagi educació, perquè llavors també hi ha competitivitat. D'això és el que es tracta, això és el futur.
L'altre és el passat i, sobretot, són sortides injustes de la crisi. Com potenciarien l'economia verda, que és un dels pilars del seu programa, tenint en compte que quan es volen instal·lar determinades instal·lacions en segons quins municipis també hi ha oposició per part de partits o d'entitats ecologistes quan es volen crear parcs eòlics o, per exemple, sense anar gaire lluny, a la Garriga, quan es vol posar una planta de biomassa, a dins del municipi creixen plataformes que estan en contra i fins i tot hi voten contra el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya. Sí, en molts altres. El que passa és que el cas de la Garriga... Dic el cas de la Garriga perquè és de la nostra comarca, però... El que passa és que en el cas de la Garriga precisament no és l'exemple de planta de biomassa que nosaltres volem. Ara, la manera de fer-ho és impulsant renovables. Impulsant renovables, com en part ho hem fet, però com ho hem fet, ho hem de fer molt més. Miri, amb la nova cultura de l'aigua hem fet un canvi profund. Amb els residus hem fet un canvi profund. Avui Catalunya lidera la recollida selectiva a Espanya, claríssimament, i és una referència a Europa. I tenim empreses líders. I això ha fet que moltes empreses europees mirin cap a Catalunya el que estem fent i les empreses que estem fent. Però això és el mateix que podem fer amb renovables o amb un element clau, estalvi i eficiència. Avui, simplement, es podria finançar la rehabilitació energètica d'edificis simplement amb els estalvis que fem. Per això proposem la creació d'un agent català d'energia, un operador energètic català, col·laboració pública-privada, que el que permeti és l'estalvi i l'eficiència a les llars, finançant-ho només amb els estalvis que aconseguim. Això és possible, perquè així generem ocupació, però la nostra balança comercial és millor, aconseguim la reconversió del sector de la construcció. És factible. Què cal? Voluntat política. I dir les elèctriques que no poden guanyar tant, que calen estratègies d'estalvi i eficiència. Tot això és factible, però per això necessitem lideratge públic. I nosaltres el que volem fer és d'aquesta una nova estratègia. És per això que hem proposat una nova conselleria. Una conselleria de la sostenibilitat, no només ambiental, que també. Sostenibilitat social, sostenibilitat industrial. I què volem fer? Sumar medi ambient, habitatge, però també indústria, energia, innovació, fent que aquesta conselleria sigui la conselleria del canvi de model productiu. I com ho farem, a més? Amb recursos. I com traurem els recursos? Doncs miri, demanant una mica més a les nuclears. Vostè sap que tenim 3 plantes nuclears a Catalunya. Segurament som la comunitat autònoma amb més plantes nuclears. Aprofitem-ho. Castilla-La Manxa posa una fiscalitat sobre la indústria nuclear. Doncs fem el mateix nosaltres i fem que aquesta indústria nuclear que s'embutxaca tants diners d'una mala regulació, fruit d'una mala regulació, segons s'acredita la Comissió Nacional de l'Energia, pagui més impostos perquè puguem fer una política realment efectiva.